de 12, som al matí de Catalunya Ràdio amb Llucia Ramis, bon dia. Bon dia. I Samantha Villar, bon dia. Molt bon dia. Ai, avui la polèmica, ens preguntarem, atenció, si s'ha d'entrevistar o no l'extrema dreta en un debat públic, ara que s'acosten les eleccions a Catalunya. D'entrada, hem de dir que la corporació estem obligats per llei, per exemple, a Vox, és a dir, tota aquella formació que té representació parlamentària, clarament, però que durant tots aquests anys no ha tingut la presència mediàtica que altres partits. En tot cas, ahir va haver-hi una entrevista de la Gemma Nierga a Sílvia Orriols, a Televisió Espanyola, l'alcaldessa de Ripoll, que va denunciar que TV3 no la convida i es va generar molta polèmica per aquesta entrevista. A favor o en contra, Llucia? La pregunta que jo em faig és per què s'ha d'entrevistar l'extrema dreta? Home, periodísticament té tots els components d'un fet rellevant. Com a periodista, tu has d'estar al cas de la novetat, dels fenòmens emergents, sobretot quan es tracta d'una representació parlamentària, per molt més enllà, més enllà de la representació parlamentària, per què se li ha de donar altaveu a l'extrema dreta? Jo crec que el periodista s'ha de preguntar el perquè de les coses que fa i quin és l'objectiu que té quan fa una entrevista, per exemple. Sí, no? Sí. Llavors, si és per parlar de què? D'una proposta política que sabem que ens mentirà? Que sabem és per relatar una realitat que comença a existir amb molta força. D'acord. O sigui, això ja ha passat. Ja hi ha hagut unes eleccions municipals. Retratar una realitat. Quina és la realitat? La realitat és que hi ha una força emergent, de dreta, d'extrema dreta, que està assolint un recolzament popular que és noticiable. I per què no, parlem, per exemple, amb Jordi Borràs, Miquel Ramos, experts en extrema dreta, també, com funciona l'extrema dreta. No, i tant, això també. Per què no donar veu en els periodistes, experts en el tema, que han fet investigació sobre com funciona l'extrema dreta, i en canvi donar veu a els que defensen aquesta extrema dreta? Home, i són representants d'un partit polític d'extrema dreta. Però com a periodista tu sempre vols anar a la font primària. No, la font primària no és el candidat a un partit polític d'extrema dreta. La font primària és una situació. Però qui fa el discurs és aquesta persona. Sí. Per tant, un discurs fals, o sigui, la cosa és que ens pugui incomodar. No. Sí, sí, i és un discurs ple de mentides. No, clar. I és molt, i ens incomoda molt entrevistar aquestes persones, sobretot quan ideològicament estan molt llunyanes a la nostra posició. És més que una qüestió d'incomoditat. El periodista sempre discrimina. Sempre és qui decideix quines entrevistes fa justament i on posa per això els focus. I no, justament en el moment per que tu, en el moment que tu estàs parlant amb algú d'extrema dreta, estàs portant el debat cap on vol l'extrema dreta. T'estàs posant tu el focus on vol que posis el focus l'extrema dreta. Dependrà de l'entrevista que li no, facis. No, és igual. Fa poc, Sense Ficció, la Xarxa Ultra, no sé si el vareu veure, Raül Cuevas, David Bou, varen fer un documental força interessant sobre com està entrant l'extrema dreta, sobretot entre els joves, a través de les xarxes socials, etc. No? Fantàstic. David Bou feia preguntes, fiscalitzava les entrevistes que feia preguntes molt pertinents en aquests youtubers que tenen unes idees d'extrema dreta. Estaven molt ben fetes aquestes preguntes, estaven molt ben posaven en qüestió tot el que estaven dient aquests youtubers. Què va passar amb això? Que quan això va passar a les xarxes socials, tothom, els seguidors d'aquests youtubers, d'aquests influencers, d'aquests twitchers, no sé quin nom. Creadors de contingut, el que sigui. El que deien és, mira com matxaca el periodista. És a dir, fins i tot en aquests casos està important el discurs. Ells ho portaran sempre cap al seu camp. No hi haurà manera, no els desbancaràs amb això. De fet, aquest debat, per exemple, l'objectiu d'un periodista no ha de ser desbancar. Enteneu-me. O sigui, un periodisme ha de ser incisiu, no ha de destacar els fets per sobre de les mentides, i ha de relatar una veritat. Però no ha de donar una plataforma a unes idees que sabem de bon començament que està posant el focus. És molt perillós. Això és una pregunta. Per tant, el Biol no l'entrevistaries? Estàvem parlant abans del fet que, clar, una vegada que tenim que ja tenen una representació parlamentària, se'ls ha d'entrevistar per una qüestió de llei, és a dir, és així. Jo vaig abans, és a dir, extrema dreta no només és el partit d'extrema dreta. No, hi hauria molta gent, per exemple, del Partit Popular durant molts anys. Jo puc triar si entrevisto l'Andriol. Jo no l'entrevistaria, perquè en l'he d'entrevistar. Si s'esfondra un edifici de Badalona, no entrevistaries l'alcalde? No, clar que sí, perquè no estem parlant de la seva ideologia. Però estàs legitimant. No, evidentment, és l'alcalde.
l'alcalde d'un, és l'alcalde d'un lloc, no, no, evidentment, si s'hagués d'esfondre un edifici a Ripoll, també entrevistaria en Oriols. No, no l'he deixat d'entrevistar. És molt diferent. Però jo crec que hi ha una incoherència. No entenc. O sigui, el problema de decidir que una opció política que t'incomoda i que ens incomoda com a societat, decidir allà que no li vols posar un micro al davant i que no pugui explicar-se públicament. El problema de prendre aquesta decisió és que és una gran incoherència amb un treball periodístic neutral, que és el que hauríem d'aspirar tots els periodistes. No, cada nosaltres periodista hauríem de relatar, sí, sí, però com a principis periodístics, com a codi deontològic, nosaltres hauríem de relatar tot allò que és destacable de la societat i que significa canvis perdó per la redundància, però significatius, no? Que no. Comporta canvis significatius. A veure, un moment. Aquest l'és. Per molt que de debò, ostres, et posen una tessitura com a periodista, realment és un dilema, perquè no som inconscients. Ja sabem que donar minuts de publicitat a una opció política segurament pot ajudar a engrandir aquesta opció. Però al final serà la ciutadania qui decidirà si l'engrandeix o no, al tanto, perquè no som els periodistes responsables veure, de no, tot. No, no, no. I sobretot has de ser coherent amb uns principis. Però una cosa. A veure, el problema del turisme no són els turistes. El problema de l'habitatge no són els inquilins. El problema de la immigració no són els immigrants. En canvi, l'extrema dreta el que et diu és dir-te, el problema són els immigrants, et poso el focus en els immigrants, et poso el focus aquí, i els periodistes caiem en la trampa de parlar de problemàtica. Bueno, però aquí aleshores anem a avaluar quina feina periodística es fa, si és millor, si és pitjor, si ha caigut en el parany, llavors, el que sigui. Però no donar veu, jo crec que fins i tot és contraproduent. No dona veu, és decidir per què li dones veu i en quines circumstàncies li dones veu. És innegable, que és un fenomen social. No, és innegable. El fenomen, te'n vas al carrer, parles amb la gent del carrer... I amb el protagonista no, això no té coherència. És que no és el protagonista, és el candidat. És l'origen, no, però és l'origen d'una ideologia i d'un discurs. Aquesta persona... No és l'origen ella, persona. En aquest cas concret, aquesta persona, sí. No. Sí, perquè és molt determinada, té una ideologia política que té els seus matisos. O sigui, Vox és extrema dreta i és molt diferent el que defensa aquesta persona de la que vostè parla. És donar-li una plataforma... Aquest debat segurament el penjareu a les xarxes, mal que em pesi, perquè jo no el penjaria. Per què? Perquè a partir d'aquí veurem les respostes que té. Seran respostes que directament m'assenyalaran a mi, perquè no estic volent donar veu a... Sí. No polaritzades, no, segurament... Hi haurà a favor i en contra. No t'ho pensis. No, perquè justament li estem donant una plataforma en aquests moments a l'extrema dreta per poder fer propaganda... Però és que no tenim més remei. El que jo dic és que com a periodista, si vols fer una bona feina, no pots deixar de fer-ho, per desgràcia. No. Perquè aleshores ets incoherent amb els principis periodístics. No és veritat. Que és que tu has de relatar tot allò que passa i has de parlar amb els protagonistes de tot allò que passa. No cal que parlis amb ell. No cal donar-nos una altaveu. No cal. És la coherència amb la feina. Podem parlar perfectament de Oriols sense entrevistar-la. Això periodísticament no és acceptable. Per què? Perquè és mala feina. Tu, com a periodista, has d'anar a la font de la informació. No, és que la font no és ella. Ella és el fenomen és ella. Discurs. No. Ella s'ha convertit en un fenomen mal que ens pesi. Va treure el 30% dels vots de Ripoll. Sí. Defensa un discurs que ens incomoda com a societat, però que marca... No, és que ens incomoda. És un discurs que està basat en falsedats... Totalment d'acord. Que estan demostrades que són falses tot i així li continuen donant veu. Per tant, per una banda vull dir que tu com a periodista, si tanques els ulls a aquella realitat, no estàs fent bé la feina. I si no li poses el micro, mal que ens pesi, no estàs fent bé la feina. I d'altra banda, jo el que trobo a faltar són eines legals... Que impedeixin aquest discurs en els mitjans de comunicació. Perquè el que no pot ser és que una representant... Estaria molt bé no donar veu a les persones poble, que mateixen de forma sistemàtica, amb dades falses, i aprofitant-se d'una situació que, òbviament, és una situació que genera conflicte, és obvi, no un conflicte... És més un conflicte de discurs que no pas un conflicte real, però sí que és veritat que si comencem a parlar de per què hi ha la immigració, doncs començant parlant de l'explotació en què es troben moltes comunitats que venen immigrades, poden començar parlant de la precarietat en què viuen, la situació en la que viuen, etc. És a dir, que s'ha de parlar de la immigració, òbviament, que s'ha de posar el focus en l'immigrant com a problema de la situació, en cap cas. Estic d'acord que li comprem el marc del discurs, i aquí és on caiem, en el seu parany. I sobretot si parla d'ètnies, com per exemple... Brutal. Això no es pot tolerar, i com que no es pot tolerar, no li podem donar veu. Però jo que trobo faltar
és que hi hagi una llei que quan una senyora que té una alcaldia surt explicant mentides tan burdes com aquestes, que desmunten els fets i els estudis... Per què li han de donar veu? Bueno, jo, el que trobo a faltar és que hi hagi una llei que no la penalitzi, aquesta tia. No. Això és el que jo trobo a faltar, que però jo li poso un micro i ella digui el discurs que digui, però que la llei li caigui al damunt aleshores. Però és que nosaltres sempre estem discriminant a qui li posem el micro. En qualsevol cas, entrevistam unes persones i no entrevistam unes altres. Per què? Perquè tu consideres que allò és d'opinió, és d'un interès públic. Som nosaltres clar. Qui decidim què és d'interès públic. Sí, clar. Som els mitjans els que posem, els que decidim quina, però som els creadors d'opinió pública. Et diré, Lucía, que jo crec que és contraproduent no fer-ho, perquè allà estan les xarxes socials. Sí, però les xarxes socials... El seu missatge... arribarà a la gent que vulgui arribar. I si tu fas un cordó... Tot i que em sembli que són molt importants i que ho són, perquè en el cas aquest torna al tema de sense ficció de la xarxa ultra, evidentment que tenen molta importància, nosaltres des d'aquí no rebatrem al contrari les xarxes socials. El que faran serà aprofitar-se dels mitjans tradicionals per encara donar-se per fer-se més ressò. El que jo dic és que com que ja tens la incidència de les xarxes socials que arriben a la gent que estigui interessada en aquell discurs, si tu fas un cordó sanitari informatiu, el que sembla és que estàs censurant aquella opció. Estàs discriminant. I per tant, pots caure en un efecte contraproduent, que és l'establishment silencia la veu d'aquesta senyora. Jo d'aquí sí que, no diré ni el nom. Jo diré que sí que és d'aquella persones que creuen que el que diu Silvia Oriols no ho diu. Què vol dir que no fins diu? Que no la senten, no ho veuen, com el cas d'ahir de Gemma Nierga, no se n'adonen del que està dient aquesta senyora. Creuen que és una caricatura que fan els mitjans per titllar-la d'extrema dreta. I que a vegades pot ser útil veure realment què és el que està dient aquella persona per assenyalar-ho i perquè la gent se'n doni compte. És un dilema. Però és un dilema. I crec que no és incompatible amb el que deies. Es poden fer les dues coses. L'extrema dreta mai dirà que és extrema dreta, òbviament. Clar, sí, sí. És a dir, perquè si fes por, ja, evidentment, deixaria de tenir votants. I, per tant, el perfil que mostra quan fa propaganda electoral no és el perfil més dur. De fet, ella crec que és més dura a les xarxes socials que quan fa entrevistes. Jo no estic dient... És a dir, jo per això vos preguntava al començar. Jo no estic dient que no s'hagi de fer. Jo crec que s'ha naturalitzat molt el fet de que, com que té un interès públic, hem d'entrevistar tothom. No, ens hem de preguntar per què entrevistam les persones que entrevistam i hem de decidir a partir d'aquí. El problema d'això és que si et deixes impregnar per, diguéssim, que tu tens aquella capacitat de decidir qui entra i qui no entra en els mitjans de comunicació, si et deixes impregnar per això, ho hauràs de fer també, passarà. Ja, però és que aleshores ens queixem quan els mitjans de dretes no hi ha veus d'esquerres, ens queixem i posem el crit al cel. Oh, la fachosfera, tal i pasqual, això no pot ser. Home, doncs a la inversa tampoc ha de ser. És que, si defensem una opció, un no podem... un moment. És no així? Se suposa que nosaltres no hauríem d'entrevistar persones que cometen delictes d'odi. O que fomenten això és el que delicte vull dir. D'odi. El que vull dir és que trobo a faltar que vingui la llei i la llei digui pum, vostè el que acaba de dir és efectivament ella ho admet tranquil·lament, soc islamòfoba, molt hàbilment parla de por, no d'odi, que vaig pensar, hòstia, aquesta tia està superassessorada, ¿vale? Però efectivament totes aquelles dades que són falses i que defenses com a vertaderes, jo trobo a faltar que hi hagi una llei que arribi i hi hagi un poli allà a la porta i li digui, senyora, vingui amb mi al calabós, perquè tot això que acaba de dir és fals i és discurs d'odi. Vingui, que li posarem una multa més maca i cada vegada que faci aquest discurs tindrà una multa. Això és el que jo trobo a faltar. Però aleshores recau tota la responsabilitat en llavors, que li posem llavors, un micro. Mira, amb el mateix argument que m'estaves dient tu abans, si no els donen veu, diran que els estem censurant. Si els posessin multes i els posessin al calabós... Sí, però ja la llei és la llei. No, llavors ja dirien que directament hi ha una falta de llibertat d'expressió i que s'està... és a dir, al final, per això dic que el cinturó sanitari ha de ser abans. I el cinturó sanitari ha de ser responsabilitat, jo crec, dels mitjans que estan posant veu a qui sempre han decidit a qui donen la veu. I en cas... I és evident que des dels partits polítics, de tots els partits polítics, s'han d'abordar tots els temes i no fer veure que no existeixen. Qualsevol tipus de tema s'ha de poder abordar. I no només els han d'abordar determinats partits polítics. Però jo crec que els periodistes estan fent bé la feina, en el sentit que l'entrevista de la Gemma Nierga no para de donar dades reals que contradiuen el seu discurs, es contextualitza majoritàriament aquest discurs per part dels periodistes, efectivament contrastant el que es diu. El problema d'aquí, hi ha un altre vessant, és que jo crec que no només amb dades s'ha de contrarrestar aquest discurs, perquè clar. És un discurs molt emocional. Clar. És un discurs que, per molt que tu donis les dades a la gent que exacte. Vol creure en que la immigració és dolenta, no ho rebatràs. Clar. Per tant, el que també necessitem és treballar més com publicistes
que com periodistes. Com a publicistes... És a dir, no generar nous referents, nou discurs emocional en positiu dels immigrants, etc, etc, que això és inexistent. I és més, l'esquerra d'aquest país també ha de treballar un discurs de la immigració, perquè només el té la dreta i l'extrema dreta. L'esquerra no s'atreveix a defensar la immigració. La dreta tampoc s'atreveixen a dir segons què. En tot cas, no se'n parla, no se'n parla, i per tant abanderen també... Els únics que parlen són els racistes. Jo... Aquest és el problema que tenim. És aquesta, és la pregunta que pos. Què guanyem, o sigui, què aconseguim donant veu a l'extrema dreta? Jo el que dic és que no podem fer el contrari. Què obtenim? Què obtenim amb això? Llucia Rabi, Samantha Villar, gràcies! A tu! El matí de Catalunya Ràdio. Ricard Ostrell.